Em dic Fàtima, soc del Marroc, tinc 44 anys, fa 21 anys que estic a Catalunya i visc a Banyoles. Comarca situada a la plana de l'Estany de Banyoles que limita amb les comarques de la Garrotxa, l'Alt Empordà i el Gironès. Banyoles n'és la capital per raons històriques, econòmiques i demogràfiques. Marxar del Marroc no ha sigut una decisió així meditada, són circumstàncies de la vida a vegades. Jo no tenia ni pensat venir aquí a Espanya ni a Catalunya. Jo estudiava al Marroc, tenia una vida normal, acomodada. El meu home venia, fa 20 anys, era una situació diferent a Espanya, feia una carrera de física i química, i a l'estiu ell venia aquí a Espanya a treballar en turisme. Va arribar al tercer any, estava aquí de vacances i treballant així, i les fronteres es van tancar. No podia marxar del Marroc, com que tanquen les fronteres i obren la possibilitat de legalitzar la documentació, em quedo. Es va quedar. Jo, al cap d'un any i mig, em va dir, mira, ja tinc la documentació, si vols venir ja comencem una vida aquí. I vaig venir. Al principi el meu home treballava a Barcelona. Com que a Barcelona no ha trobat un lloc per quedar-se a viure i tal, li van dir, mira, millor que vagis al Pla de l'Estanc, que és un lloc que és molt petitó, hi ha molta feina, i va venir aquí. I per això va triar el Pla de l'Estanc, per recomanació de la família. Al 90 va arribar i després jo al 92 vaig arribar. Érem joves, teníem 20 i alguna cosa, i vam arribar, vam fundar aquí la família. Tots els meus fills van néixer aquí. Al Marroc sempre per vacances anem. Hem intentat sempre tenir aquella relació de que els nens tenen d'anar al Marroc a veure la família, nosaltres també, cada any. Això era un ritual que cada any tenim d'anar-hi al Marroc per veure la família, veure els pares, tenir aquest contacte i relació amb totes les coses petitones i grans del Marroc, els nostres fills també. No hem volgut tallar tot radicalment amb el Marroc, no. Hem intentat tenir aquella relació. El català ho vaig aprendre de mica en mica. Com que jo ja vaig estudiar el castellà al Marroc, i quan vaig arribar aquí ja vaig trobar un segon idioma. I clar, va entrar el meu nen al col·legi, després de seguida ja sempre posava TV3, com que m'agradava molt llegir, agafava tot el que teníem, a la biblioteca ja menjava tots els llibres en català, i així de mica en mica ja em vaig aprendre, però com que és molt semblant al francès, ja de seguida ja no he trobat cap problema de parlar-lo, d'escriure ni res. He fet cursos de sociosanitari, de mediació intercultural, vaig fer cursets també de geriatria. He provat de fer cursets, però no he estudiat així a nivell acadèmic, no vaig acabar-ho. He començat a treballar aquí fa 12 anys. La meva feina consisteix més o menys en fer de mediació intercultural. Què és la mediació? La mediació és una mena de pont entre els autòctons i la gent de la nostra comunitat, que és la marroquina. Si ve algú
necessita alguna traducció, alguna mediació en conflicte, si necessita alguna ajuda de traducció, estic aquí disponible a les treballadores, als treballadors socials per poder donar-los aquesta eina. També treballo a nivell amb sanitat. Acompanyo les dones, per exemple, per fer revisions de nens petits, revisions ginecològiques, dono a vegades assessorament, informació sobre quin tipus d'ajudes n'hi ha, quin tipus de... a nivell d'informar-les on tenen d'anar, per exemple, a treure qualsevol paper. És una feina molt diversa, que té la proposició de que resoldre conflictes, i això és una feina que m'agrada molt. S'interessava molt el perfil que reuneix ella, que és una persona que, guardant els seus valors de la seva cultura, de la seva religió, de la tradició del país d'on ve, que és el Marroc, també té una aposta clara per un modus vivendi que és molt semblant al que tenim aquí. Per tant, aquest perfil ens interessava molt. I també per l'altre costat era molt interessant perquè coneix la majoria de la gent del col·lectiu marroquí que viu aquí i la gent l'aprecia molt, no? Per totes les seves qualitats humanes i professionals. Una de les coses que ha jugat a favor meu és que soc de les primeres aquí. A vegades, quan passa el temps, ja comencen a venir dones marroquines, reagrupats, i clar, com que tu eres la primera, tu ja per naturalesa ja saps on és l'Ajuntament, on és el CAP, on és tots els llocs que tu, suposant que de les primeres has conegut. I clar, això ja te dona via que la gent venen a vegades a demanar-te a veure si pots acompanyar, i això comença a créixer l'amistat. Una l'has conegut perquè l'has acompanyat al CAP, una l'has conegut perquè l'has fet un favor acompanyant, per exemple, a una administració de Girona. Normalment aquí la comunitat marroquina ja ronda els 1.100, 1.200 marroquins. I això requereix un espai molt gran perquè ens podem reunir, i és impossible, és impossible. Per això ens ajuntem normalment amb cercle d'amistat, amb grupets, amb zones del Marroc. Per exemple, si tu ets del nord, tens més amistat del nord que d'altres comunitats. La comunitat marroquina és molt heterogènica, molt gran, i cadascú ve d'una zona del Marroc. Per exemple, si una zona de part rural, es reuneix les dones i les famílies de part rural entre elles. Si vens d'una zona de la ciutat, es reuneix que és de la part d'aquella zona. Vaig arribar i vaig tenir 2 o 3 amigues, perquè el meu home va venir abans i va tenir les seves amistats i es vam reunir. I això també a nivell de la feina també m'ha ajudat molt a tenir amistat fora del cercle de les marroquines. Ha crescut, perquè cada vegada coneixes la gent, tens bones relacions a nivell de la feina, i això creix. I a nivell de la integració jo crec que m'he integrat bastant, perquè no sento aquella... sense aquesta necessitat de que tu vols només estar amb els teus. No, jo sempre he volgut estar amb tothom, tenir una relació d'amistat amb tothom, perquè això enriqueix bastant. Això són fideus fins. Primer posem-les amb una mica d'oli i aigua i els posem al vapor. Això és caldo de pollastre. Els posem a evaporar uns mitja horeta. La cuina marroquina jo crec que té molta semblança a la mediterrània, tota la conca mediterrani.
Sembla molt a la cuina catalana, perquè la gastronomia mediterrània sempre té el bàsic és ceba, all, tomates, i això nosaltres ho tenim present. Aquest plat que vaig fer avui sembla molt a la fideuà, molt. La fideuà es fa amb conill i jo crec que amb peix, i aquesta la fem amb carn, amb pollastre, amb el que voleu. La meva afició és barrejar plats, m'encanta. Entrar, per exemple, fer escalivada catalana, faig entrar sabors marroquins, espècies marroquins, m'encanta. Per exemple, si faig una paella, intento posar-la condiment que és típic marroquí. Com que nosaltres som molt de pasta, ens encanta molt la pasta a la meva família, el plat que em surt molt bé és els canelons. M'encanta també introduir el canelons d'aquí, de català, però sempre introdueixo espècies que són marroquins, carn, a vegades poso xai, intento barrejar, però principalment m'encanten els canelons i els trobo que és un plat molt exquisit. Doncs ha passat mitja horeta i ara passem a emplatar. Això ho posem dintre d'un plat, aquest típic marroquí, aquest platet. Nosaltres tenim el costum de menjar en un sol plat, no com vosaltres, que cadascú té el seu plat individual. Nosaltres mengem normalment un plat gra i després posem platets si volem servir, si no, amb les culleradetes ja tenim prou. És un plat així, aquest és molt fàcil i ràpid, que es fa molt ràpid. Sembla molt al cuscús, no sé si heu menjat alguna vegada cuscús, però sembla molt a la presentació. Parlo de la presentació, que sembla molt al cuscús. Jo estic acostumada sempre al dinar amb els meus fills. Avui ha vingut una amiga meva i dinarem junts avui. Com que és la festa del vespre de Ramadan, intentarem dinar junts. Banyoles per mi és una ciutat molt petitona, molt històrica, molt maca. Si vens a gaudir d'una tranquil·litat, d'un espai relaxant, Banyoles és l'exemple. En canvi, jo vinc d'una ciutat molt gran, no m'he trobat, encara no m'he trobat. Sempre m'agrada anar a Barcelona, a ciutats més cosmopolitans, i Banyoles per mi és relaxar, és venir per gaudir la tranquil·litat de les coses de relaxant, anar a l'estany, estar tranquil, mirant el paisatge. Això per mi és d'una part molt maca. Però com que vinc d'una ciutat molt gran, m'agrada també a vegades al Xivarri, m'agrada anar-hi a les Rambles de Barcelona, estar amb moltes races, a veure gent. Això sí que m'ho trobo aquí a faltar, però en canvi a nivell de tranquil·litat Banyoles és l'exemple. Aquí tenim a darrere el monestir de Banyoles. És el primer monestir benedictí a Catalunya. Fa poc que la van reformar, és molt maco. Sempre tinc de fer un trosset aquí a l'estand, de venir, perquè està tot en calma, n'hi ha poca gent. Escolteu, mira, aquesta tranquil·litat
i sempre hi vinc aquesta estoneta. El poblat neolític de la Draga es troba al costat de l'estany de Banyoles. Segons els estudis de les restes que han trobat i recuperat, aquest poblat pertany a la cultura cardial del neolític antic català. Hola, bon dia. Bon dia. Què tal? Vinc a veure les coves i tota aquesta instal·lació que teniu aquí, Molt bé, us explico una mica com funciona. Mirem, aquí al parc tenim 3 jaciments arqueològics que estan en cova. Llavors, important perquè hi van viure humans a la prehistòria, des de fa més de 200.000 anys, i es poden visitar 3 de les coves més grans que hi ha al parc. Aquí estem a les coves de Serinyà. És un dels llocs més preferits per mi. Dintre de les meves aficions trobo la lectura, m'encanta llegir. Altra cosa que és més típica de les dones marroquines, que és la gastronomia. M'encanta descobrir plats, inventar plats, barrejar plats d'aquí, de fora. Una de les meves aspiracions és treball social. M'encanta el treball així dintre de les associacions. És una cosa que la tinc a la ment, però per motiu de la feina no puc ara, perquè no vull barrejar, pel tipus de feina que faig, és barrejar la feina amb l'associació. Quan preguntes a un immigrant i li dius «Tens ganes de tornar?», sempre li diu «Sí, tinc ganes de tornar», però clar, se t'estira sempre els anys i acabes d'acostumar-te aquí, però jo no, jo això ho tinc present dia i nit. Tinc a la ment tornar a llarg termini, això és una de les coses que sempre he pensat fer-ho. Penso que si no hagués vingut aquí, la meva vida seria igual o bé, crec que la mateixa.